Ei, hola, què tal? Anem a parlar en aquesta ocasió de consultes, val? Què són les consultes? Les consultes són com una espècie de finestra cap a la nostra base de dades. Les consultes serveixen per extreure tota la informació a la nostra base de dades. Tenim totes les taules fetes ja, tenim dades introduïdes, hem fet les nostres relacions, val? Llavors amb les consultes el que podem fer serà una espècie de taula, de fet li diuen pseudotaules, una espècie de taules, però que poden contenir informació de diverses taules i d'alguna taula només contenir part d'aquesta informació. Per a fer les consultes és imprescindible tenir en el cap ben clar les nostres relacions, val? Perquè d'aquesta manera podrem com viatjar o navegar a través de les nostres taules que ja estan relacionades i d'aquesta manera ens és molt més fàcil de veure on tenim les taules, per quines taules hem de passar per agafar la informació que ens interessa, d'acord? De consultes tenim de dos tipus, bàsicament. Tenim, per una banda, les consultes de selecció i, per una altra banda, les consultes d'acció. Després tenim altres tipus de consultes, que les anomenarem, però que no les treballarem gaire, ¿vale? Llavors, les consultes de selecció són les principals, són aquelles que serveixen per a treure un llistat amb informació de la nostra base de dades. Són com les consultes base, podríem dir. Amb aquesta selecció bàsica de dades, el que podem fer serà certes coses. Si no volem fer res més que mostrar la informació, ens quedarem amb la nostra consulta de selecció. Però, si volem fer altres coses amb aquest resultat que hem obtingut, llavors podem convertir aquesta consulta en una consulta d'acció. De manera que, amb els registres resultants de la nostra selecció de dades, el que podem fer serà modificar alguna dada en concret, eliminar aquells registres, afegir aquests registres amb una nova taula, etc. D'acord? Això serien les nostres consultes d'acció. Llavors hi ha una consulta d'acció que és de creació d'una nova taula, d'actualització de dades, d'agregació, que seria d'agafar aquells registres i afegir-los en una taula que ja tinguem existent, o bé podríem fer una consulta d'eliminació, que serien les consultes en les que aquells resultats podríem eliminar aquella informació, d'acord? A banda d'això, tenim altres tipus de consultes, com ara les consultes d'unió, però aquestes ja necessiten d'un altre tipus de vista que ja veurem, que és la vista SQL, en la que no volia entrar gaire, crec que no és l'objectiu d'aquest curs, val? Bé, això són les consultes de selecció, ara les treballarem, anarem a l'Access i veurem com es fan, d'acord? Vinga, fins ara. Adéu!